llit. Passem almenys una tercera part de la nostra vida. Allí dormim, ens reproduïm, viatgem, tantes anècdotes i mirades del llit que ara intenten capturar 13 artistes en una exposició a la Sala Parpalló de València. Al llit viatgem pel món oníric. Al llit passem la infància i la vellesa. I al llit trobem plaer. Per Antoni Tàpies, sobre el llit sobrevolen somnis i pensaments, i el retaule de Darío Villalba el veiem com a recer per als malalts. No vincularlo solamente con el sexo o con la muerte, sino, por ejemplo, a través de otro tipo de imágenes, que son miradas de casas de coleccionistas, es decir, una mirada más hedonista, más placentera. Pensen que este home somia o que dialoga amb la mort. El fondo blanco, pues un poco por generar un espacio que le diera cierta levedad y que contribuyera a que el espectador le generara determinado tipo de reacción. Un mateix llit, pluralitat d'escenaris al llarg d'una vida.